Va, que et porto. No aniràs a Vegas Park a peu? No, tio, has begut massa. Com a molt, porto jo la moto. Què va, però si jo controlo. No he begut tant. A més, és un moment de res. Jo controlo. No carreguis amb la culpa durant tota una vida. Una mala decisió et pot marcar per sempre. Tu decideixes. Ajuntament de Vegas.